Abans de començar, recorda, reconeix el teu estat de salut. Si tens símptomes de Covid-19, dispnea, tos, febre, consulta les recomanacions de les autoritats sanitàries. Si tens alguna patologia crònica, continua amb les indicacions habituals. Estar en confinament no vol dir estar-se quiet. De fet, és una oportunitat per fer activitats noves i mantenir el cos i la ment sanes. Fes els exercicis al teu ritme i no vulguis donar-ho tot el primer dia. El cos necessita acostumar-se a les activitats noves. Confia en educadors físico-esportius qualificats. Sobretot, no has de notar dolor en cap cas. Estar molts dies a casa pot acabar sent avorrit. Anima't a seguir els nostres reptes. Per què no fer exercicis per mantenir la força muscular, l'equilibri, la flexibilitat? Has de respirar una mica més fort, però no extenuar-te. Hauries de poder mantenir una conversa. Recorda, la constància és la clau de l'èxit. Hola a tothom. Doncs us volem presentar la tercera sessió de propostes d'exercicis per fer a casa aquests dies. La sessió consta de 4 parts. Una part de mobilitat articular, una segona part d'un treball de core, la tercera part un treball de força i la quarta un treball d'equilibri. Doncs comencem. La primera part és de mobilitat articular. Col·loca un peu enrere i el que farem és portar el genoll al davant, 10 vegades. Fes-ho de manera atlètica, movent els braços, empenyent el genoll cap amunt. 8, 9, 10. Canvi, el peuet enrere i hop, hop. El que tu puguis pujar. 6, 7, 8, 9, 10. Mobilitat articular dels ombros, com una Y, empeny cap al sostre. 1, 2. Empeny els costats i enrere, una T. 1, 2. Porta els teus colzes cap a la cintura. 1, 2, i els avantbraços cap enrere. 1, 2. I el tercer exercici. Imagina que fas, que ets un compàs, dibuixa un semicercle. D'anada, tot el que puguis, eh? Més que un semicercle, quasi un cercle. De tornada, i canvies. Flexiona la cama de recolzament. Tot el que tu puguis. Mantenint l'equilibri. I tornes enrere. Tornem als lunges. Li pots donar més velocitat o menys. 5, 6, 7, 8, 9, 10. O vols potser més repeticions. 5. Moviment articular. Col·loca't estable. Y, amunt. Als costats i enrere. A la cintura, enrere. I ara el repte que et proposo, o vas pel terra o vas aixecant. Com si hi haguessin obstacles. Tot el que tu puguis. Ai, els braços o a la mà o a la cadera, o si els vols necessites al davant, com a tu te vagi millor. I tornes, flexiona, buscant l'equilibri. Elevant més o menys. Segona part, un treball de core. Col·loca't una tovallola o un coixí al colze perquè pot molestar. O si tens una colxoneta a casa, doncs una colxoneta a casa. Farem tot el treball lateral. Col·loca el colze sota l'ombra, que és important. Estira les cames. Llavors flexiona la de sota. Ja estàs. Puja, i el que farem és pujar la cadera. El treball és allunyar la cadera del terra. I et proposo, o mantens aquí, o prova d'anar a tocar i tornes a pujar. Si notes que hi ha molèsties al genoll, pots col·locar-te un coixí també al genoll. 3. Si vas bé, pensa en el teu ombro, la teva espatlla. Que no estigui a prop de l'orella, allunya. El mateix seria l'altre costat. El que faré és girar-me,
per no perdre't de vista. Igual, recorda que mateix un test, una cadera damunt de l'altra, el genoll, important col·locar-se bé en aquest exercici i buscar allunyar la cadera. D'aquí apaga la panxa i te'n vas a tocar. En aquesta opció, mira que estic traient el genoll, és opcional. Si veus que estàs preparat i si no, te pots impulsar al terra. Revisa el teu, la teva espatlla lluny de l'orella i empenya amb l'avantbraç contra el terra. Una més. I el següent exercici, si vols, per protegir els teus genolls, col·loca la colxoneta o el coixí o la toalla sota els genolls i una posició de quadrupèdia. Mans sota les espatlles, la columna llarga i el que fem és estirar cama dreta, braç esquerre, aguanta 3-4 segons i canvi. Es estira com si volguessis tocar les parets. Jo aquí hi arribo. A mesura que vas fent l'exercici, empeny la panxa cap a l'esquena, amaga-la. Imagina una safata plena de begudes aquí damunt. Doncs que no caiguin. Allarga, continua. Estira el teu pit, que no estigui enfonsat. Allunya'l del terra per treballar bé tota la cintura escapular. Estira. Doncs aquests exercicis que hem fet els pots repetir 2 o 3 vegades. A mesura que vagis agafant més confiança i resistència i força, doncs podràs fer més repeticions i més voltes. El tercer bloc de força té 2 exercicis. Aquí necessitaràs una cadira, una tovallola, una manta, algo que doni recorregut. El que faràs és trepitjar. Jo em ficaré de perfil perquè em veguis bé, però els peus t'han de quedar paral·lels. Trepitges, flexiones els genolls i les mans t'han de quedar, braços estirats, sota els genolls. L'exercici és allargar la teva columna, mira els ombros, porta'ls enrere, treus una mica el pit i és com si volguessis col·locar-te la teva columna vertical, portar el cap enrere. Els teus ombros, les espatlles, intenta portar-les enrere. No val de res l'exercici aquí, sinó com si tinguessis una pilota entre les escàpules i porta-les enrere. I aguantem un minutet. Si no tens molèsties lumbars, potser has de modificar una mica el teu coxis. Evita la hiperextensió. Columna neutra. I aguanto i notes la tensió. Quan creguis que no pots més, porta'l encara més enrere. Respirant. Notaràs molta tensió en l'esquena, en les cames. No flexionis els braços, estira'ls. És el teu tronc que es vol aixecar, és com si t'ho volguessis col·locar de peus. Aguantes, una mica més. Descansem. I l'altre exercici és un treball de flexions de tríceps. Necessitem cadira. Col·loca les mans per davant, sentat. Braços estirats, ombres enrere. Fes 2 passets. El que farem és flexionar els colzes lentament. A mesura que vagis baixant, evita separar-te de la cadira. Baixes en vertical. I tornes a pujar. I estires. Els colzes, que no se te'n vagin cap enfora. Imagina't una pilota entremig i es baixo, baixo. La idea és baixar en 15 segons, puja en 15 segons fins que notis com tremolen. Els braços.
Tornem a repetir. Seria com un pes mort. Trepitja. Flexiona. Cames separades, un pamet i mig. Recorda? Treu pit, com de superheroi, el pit, i busca aguantar. Amaga una mica el còccix, si no tens allò, l'arqueig lumbar, el còccix va una mica cap al terra. I busca fer màxima força. Des de les escàpules, i volent estirar les cames, i volent tirar-te amunt. Aquest exercici el farem mantingut, durant un minut. Si notes que ja fa mal les cervicals, el lumbar, uep, recupera, recol·locat, i tornes. No pot haver mal lumbar ni mal cervical. Sí, dolor muscular entre les escàpules. Tornem als fondos de tríceps. I és el mateix, però aquesta vegada el que farem és aguantar. És important la posició. Ombres enrere, dos passets. Baixa aquest a la meitat. Què et passarà? Que se van separant. Tu imagina una pilota d'espuma, una pilota d'aquestes de platja mitjanes i empenys cap endins. Evita que aquestes ombres s'ajuntin. Amunt. Has de sentir que tremoles, eleva el teu pit. I aquí la idea és aguantar un minut. Igual, si comences a sentir molta molèstia, tornes enrere i segur que cada dia podràs aguantar 10 segons més. Peny. Un truc, intenta ajuntar les escàpules, que també treballaràs la zona alta de l'esquena. I amunt. Quart bloc de la tercera sessió. Us proposem dos moviments. L'àguila. Has de juntar els peus, flexionar profundament els genolls i creuar. Una cama al damunt de l'altra i apretar. Juntar les manetes i aguantes. La idea és com voler sentar-te cap al terra, mantenint les cames juntes i pots recolzar el peu al terra. D'aquí passem a l'avió. Desplegues els braços i la cama que tens a dalt, el que fa és anar-se'n enrere, cama estirada, mirada al terra, i a partir d'aquí, puja la cama el que tu puguis. Mirant al terra, estira-la, fins on puguis. I amb calma, canviem. Flexionem profund els genolls. Creuem les cames, puc recolzar el terra i apreto. Junto les mans, puc els colzes. I aguanta, amaga bé la panxa. Aguantem. I d'aquí l'avió. Pots anar tocant el peuet al terra. I ara ja em mires al terra. I puja la cama. Allarga els braços. El repte seria cada vegada aguantar més la posició i inclús evitar que la cama toqui al terra. Sentar-te al màxim, la cama no toqui al terra i d'aquí anar-te'n a l'avió sense tocar i aguantar al màxim, fins que caiguis. Ja veuràs com vas millorant dia a dia el teu equilibri i el desafiar-te i el sentir-te que vas avançant. Moltes gràcies. I ve sumant. Si has d'anar a comprar, aprofita per anar-hi caminant, tot mantenint la distància de seguretat. Evita l'ús de l'ascensor. Cada esglaó compta. Tens una cadira? Aixeca't o seu-t'hi diverses vegades. Si vols saber-ne més, al web canalsalut.gencat.cat o al Twitter @inefcat, @saludcat, @coplef.